Ja complim 10 anys a Cortocomenius. Del 24 d'octubre al 4 de novembre tindrà lloc la 10ª edició del Festival Cortocomenius, organitzat per l'Associació Cultural Juan Comenius. En la secció de ficció podrem riure. Veure com se les arreglen els cineastes d'avui en dia. Celuloide. Celuloide. Palo. Palo. Ven. O endinsar-nos en una realitat de xocs de rol. Así que eres tú, una auténtica diamante, nivel 93, 736 victorias. 737. 2 dies per a poder veure els curts, 25 d'octubre al Cafè Cultural Negrito i 27 a la Sala SGAE Centre Cultural. Per a veure la secció a concurs haurem d'esperar al 3 de novembre, on veurem històries dels anys 50 traslladades a l'actualitat. En el seu reciclat escritori, on tenia un vell MacBook que no marcava bé la lletra M. El drama social dels refugiats. La vida d'un adolescent amb problemes familiars. I on podrem riure amb les històries d'un ascensor. A ver si así yo fuera a acelerar. ¿Y qué pensáis de los que miran hacia abajo? I per fi, el 4 de novembre, l'entrega de premis al Centre Juan Comenius, on tindrem la fi de festa. Celebra amb nosaltres el 10 aniversari de Cortocomenius.